La col·lecció etnològica Puig Casas obre les portes els diumenges de gener i febrer amb l'objectiu de donar a conèixer el passat agrícola del Delta del Llobregat, una col·lecció formada per centenars d'eines i objectes que s'utilitzaven al camp des de finals del segle XIX fins a la primera meitat del segle XX. Nosaltres vam començar a fer la recollida de peces a l'any 99-2000, quan es van començar a tirar les cases de pagès per les grans infraestructures i la desviament del riu com de l'aeroport. Els explicàvem la nostra finalitat, que era poder fer un tipus de mostra, algo que tothom que estigués interessat i motivat en aquest tema ho pogués veure, ho pogués gaudir, pogués portar totes les emocions i records que els hi porten, més una part d'aprofitament pedagògic, educatiu, per les escoles. Des de l'any 2007, l'exposició s'ha anat ampliant amb donacions i adquisicions de 38 cases de pagès, tant del Prat com de poblacions veïnes. Carros, tartranes, guarniments de cavalls, eines de tracció animal, estris per transportar la llet o l'escarxofa al born, així com tot de peces i recipients per la llar, són alguns dels objectes restaurats que es poden trobar. Màquines de sembrar mongetes, màquines planets, màquines de fer blat de moro, d'engronar el blat de moro, els carros, les tartanes. Poc o molt, totes les que hi ha aquí, totes se'ls havia de fer alguna cosa. Totes les que hi ha aquí, la que no s'ha de treure la pintura vella, s'ha de posar una fusta nova. Una exposició on també es realitzen visites comentades que conviden els visitants a recordar i alhora a aprendre. Però els he tornat a veure que estan recuperats i estan molt bé aquests carros, no? M'ha fet recordar la meva infantesa. I penso que és una gran feina, això de que ho deixin tot polit i bé, perquè ho vegin els nanos. Els nanos, per exemple, no tenen ni idea d'aquestes coses. Em sembla molt espectacular. La veritat és que val la pena estar-hi una bona estona mirant els petits detallets i totes les petites cosetes que hi ha al voltant. Bueno, que és un gran treball, és molt maco. Y bueno, está haciendo muy bien, muy bien. El señor se ha explicado de maravilla, lo siente y esto es maravilloso. No se tiene que perder todas estas cosas. A mí me ha encantado y la explicación, la visita guiada, muy bien, muy ilustrada y nos ha explicado muchas anécdotas, historias. Es muy loable la tasca, digamos, que hay de recuperación. Provinc también de un entorno rural, del Pirineu, y aleshores, doncs, pels que venim també de tenim un origen pagès, de pares i avis, doncs és realment una col·lecció molt emocionant en molts aspectes. La col·lecció etnològica Puig Casas obrirà les portes fins al diumenge 19 de febrer a Cal Pere del Joan Pau, situat al carrer Barcelona número 128 del Prat. Per a més informació podeu visitar la seva pàgina de Facebook Prat Agrícola.